Passarem al punt número 10, que seria una moció. Ja són diverses vegades que passa aquesta moció pel ple, que seria demanar en aquest cas a l'Estat la petició d'agilitar el procés per a la construcció de la variant nord d'Almacelles. Senyor secretari. Sí, la moció constata que des de l'any 99 es va executar la variant, que es va deixar pendent en aquell moment unes connexions en els camins afectats per aquesta, que és on es fa la principal activitat ramadera i agropecuària del municipi, i que es va arribar a redactar per part del Ministeri de Foment el projecte, inclús a consignar l'obra, però que no s'ha executat durant tot aquest temps que ha transcorregut. Es destaca també el gran volum de càrrega d'adobs i de gènere que hi ha en Agroserveis d'Almacelles, entitat que es troba situada en aquells indrets, i per tant, en definitiva, el que es proposa novament és instar les autoritats competents del Ministeri d'Hisenda a que s'inclogui la partida dient d'aquesta obra pressupostada i ampliada des del 2002 en els pressupostos generals de l'Estat per 2014. Molt bé, alguna intervenció? Sí, Partit Popular. Vamos a ver, nosotros estamos de acuerdo en esto de unir los caminos y sobre todo dar acceso a la cooperativa, ¿no? Pero en fin, este proyecto que se presenta hoy es un proyecto aprobado hace muchos años, ¿no? A mí me venía una pregunta, ¿no? ¿Por qué no se le ha provisto de una dotación económica todavía, ¿no? Claro, la respuesta, a mi juicio, parece obvia, ¿no? Y es que ni el anterior gobierno ni el actual están dispuestos a llevarla a cabo, ¿eh? El proyecto implica, para los que no lo conozcan, hacer un túnel por debajo de la vía, una rotonda cercana a unos 50 metros escasos de la rotonda de la carretera de Alfarrás, cortar un montículo, tiene que atravesar un montículo existente, pasado el Parque del Vilot, por el medio de un campo de cultivo. Yo creo que es demasiado grande, ¿no? para un pueblo como el nuestro, y que la situación actual, pues no económica, eso no creo ahora mismo que vaya a salir adelante. La posibilidad de conseguir una financiación que lo pague el Estado es prácticamente nulo. Entonces, en nuestra opinión, considerando que para nosotros lo imprescindible es conseguir un acceso a la cooperativa que sea razonable, entendemos que se deberían estudiar otras posibilidades. Que si se hace junto, en fin, entre todos los grupos que estamos en el ayuntamiento y se encuentra una alternativa viable, más sencilla, que se vean más posibilidades de llevarla a cabo, nosotros la apoyaríamos, incluso en la medida de nuestras posibilidades, pues haríamos las gestiones que pudiéramos hacer, ¿no? Las más oportunas, ¿no? O los que estén dentro de nuestras posibilidades. Alguna intervenció, Partit Socialista? Sí, nosaltres també. A veure, la primera pregunta que hauríem de fer és vostè, senyor alcalde, va tenir una reunió amb el responsable de carreteres de l'Estat, aquí de Catalunya. Llavors m'agradaria saber, si lògicament vau parlar d'aquest tema perquè va sortir en premsa, què va dir el responsable de carreteres de Catalunya de Foment, del Ministeri, sobre aquest tema. Perquè, clar, 1,9 milions d'euros avui en dia, doncs, bueno, en l'època de crisi que ja serà molt difícil que aquest projecte s'arribi a realitzar. Per tant, podria ser una bona solució plantejar uns accessos directes, potser més econòmics, amb aquesta subvariant que ara ja, clar, fa 6 anys, quan se va parlar tot això, l'autovia encara no hi era, ara ja hi ha l'autovia. Aquesta subvariant que hi ha ara ha quedat en desús, no, perquè s'utilitza, però ja no té aquest volum de vehicles que passava abans. Potser ara podria ser més fàcil fer uns enllaços directes i potser més econòmics. I podria ser el moment de fer una reunió o un lobby, dir-ho com vulguis, entre els empresaris del poble i tots els grups de l'Ajuntament i mirar de trobar un projecte o una solució més econòmica amb aquests enllaços. Per totes maneres, sí que m'agradaria saber què és el que us va dir el responsable de carreteres amb aquest dinar o reunió que vau tenir aquí al Macelles fa pocs dies. Què demanem? Què es demana? Vostès tenen tot de demanar-ho.
Bé, i en aquest cas, ja que vostè fa la pregunta, cada empresari i cada persona se va pagar el seu, a l'excepció, en aquest cas, del jefe de carreteres de Catalunya, que amb molt gust el poble d'Almacés el va convidar, entre altres coses, per les gestions que en el seu dia ens va ajudar a aconseguir l'enllaç, aquest enllaç que li recordo que vostè votava en contra. No, que ho demanem i ja està. Bé, si em permet, seguiré contestant a les diferents intervencions sobre aquest tema. Sobre aquest tema, sincerament, jo crec que és important que quan un va al ple preguntau, no? Tant vostè, senyor González, com el senyor Torres, no? Podeu preguntar, no solament a nosaltres, sinó que suposa que vostès tenen gent, no? Tenen gent que els hi poden explicar, perquè, com bé diu el senyor Torres, no? Aquesta subvariant se va debatre, vostè llavors votava en contra i no hi havia crisi, llavors no hi havia crisi, però clar, llavors Manuel Zapatero i vostè votava en contra. Ara és veritat que hi ha crisi, no? I la situació és la que hi ha. Mira, aquí hi ha dues coses. Primer que és el tema de si es pot fer una cosa o es pot fer una altra. Jo, si m'ho permeten, i sobretot pel públic assistent, no? És important recordar-ho. Quan se va inaugurar la variant d'Almacés l'any 99, van quedar penjades, perquè es veu que segons el Ministeri, des de l'Ajuntament tampoc no se'n va preocupar gaire, i per tant, si ningú pidole aquí es queda penjat, va quedar penjat una possible partida, però sí que queda constància de que els camins quedaven troncats, quedaven trencats. En aquell moment va anar el Partit Popular a l'Estat i vostè, senyor Torres, governava l'Ajuntament d'Almacelles. Això no es va fer. L'any 2002, el grup de Convergència i Unió, en aquest cas jo mateix parlant amb el senyor Xavier Tris, que és el nostre portaveu al Congrés dels Diputats, li vàrem demanar que es fessin unes millores perquè la cooperativa del camp pogués tenir uns accessos, l'accés, no diguem com ha de ser l'accés. Bé, en aquest cas se va poder arribar a un acord, en aquest cas amb el Partit Popular en aquell moment, el senyor Cascos, i el govern de l'Estat va incloure els pressupostos de l'any 2002, una partida de 1,5 milions d'euros perquè se poguessin fer aquestes millores. Els tècnics en aquell moment, i també els d'avui, ens diuen que un enllaç no es pot fer. O almenys, i ho deixo clar, perquè si no diuen, però l'alcalde va dir no, mentre no es canvia la normativa, la variant d'Almacelles és una via ràpida, per tant hi ha unes distàncies mínimes i els tècnics, no un grupet, senyor González del Partit Popular, i ens trobem aquí nosaltres decidim, nosaltres no decidim res, ho deciden uns tècnics, uns enginyers, que són els que han estudiat el tema, i són ells qui diuen com ha de ser. Nosaltres, com a polítics, podem demanar que allò es millori, però jo no em veig amb el cor de dibuixar carreteres ni fer edificis, vostè sembla que sí que és un tècnic en tot, no? Però en realitat no funciona així. I per tant, ja li dic d'entrada, no es podrà fer això. Nosaltres fem la petició i són ells qui decideixen com ho fan i com ho deixen de fer. I són ells que dic que no es pot fer un enllaç i ens proposen fer una carretera que enllaço. I evidentment nosaltres plantegem enllaçar el camí de Sant Joan, camí del cementiri, si m'ho sap, connecto en aquest cas amb la carretera del Ferràs i per tant un túnel, sí, per què no? I que connectem en aquest cas amb el camí del Sall i el camí del Guaire. D'aquesta manera, tot el moviment agrícola de tota aquesta zona del Fondo, com també, si vol, també del Pla, la carretera del Ferràs, pugui tenir una connexió no solament amb la cooperativa, que la cooperativa és un element més, sinó que pugui haver que tots els tractors i vehicles agrícoles i els mateixos pagesos puguin anar d'un extrem a l'altre sense patir la barrera de la via i sense patir la barrera de l'autovia. Amb ambició. Jo no comparteixo aquesta frase que m'he apuntat perquè penso que és molt bona, no? Massa per Almacelles, massa gran per Almacelles. Chapó. Amb aquest espírit segurament que es poden fer moltes coses a la vida. Mira, nosaltres sí que demanarem. Nosaltres demanem el màxim. La lluna no perquè no ens la donaran, però demanem el màxim per Almacelles, el màxim. I nosaltres
nosaltres, ja l'he dit abans, nosaltres això ho demanarem. Ho vam demanar com anar al Zapatero, ara ho demanem a Villanueva Rajoy. I com ani el que hi hagi, m'és igual. I nosaltres ho demanem. I si no ho fan, doncs mala sort. Que es presenta un eix, que és que no et faran una altra cosa, m'entén? No ho faran, perquè tècnicament no es pot fer. No sé si m'escolta, vostè ho m'entén. No es pot fer una altra cosa. O se fa això, o avui per avui no es pot fer res més. M'entén? Jo torno a repetir. O se fa això, o avui per avui no es pot fer un enllaç. Perquè tècnicament no pot. I la llei que és tan sagrada per vostès no se la pot saltar ningú. M'entén? Però no podem saltar. Però hay lo que hay. O se toma o se deja. I per tant, com comprendrà, nosaltres, escolta, ho demanem. I escolti, i en el que se gasten la resta de l'Estat, milions i milions l'Estat, jo penso que 1,9 milions d'euros que es poden gastar al Macelles, doncs home, benvinguts estarien, o no, preferim que se'ls gasta una Sòria. Jo personalment prefereixo que s'ho gasten al Macelles, vostè sembla que no ho té tan clar, però jo sí que ho tinc claríssim, i la resta del govern que m'acompanya també ho té claríssim. Però nosaltres demanarem això al Ministeri i l'emprenyarem tantes vegades com puguem, i l'apretarem tants com ne sapiguem, i els marejarem tant com puguem. I en aquest cas, doncs, què vol que digui? El senyor Zapatero se va salvar, dit d'alguna manera, que no el pressionessin sobre aquest tema, perquè estem amb el tema de l'enllaç, que per nosaltres en aquell moment era la màxima prioritat. Ara, alliberat els compromisos d'altres infraestructures, doncs ens podem centrar en aquesta que també és de primer ordre, i per tant té que donar un gran servei a la nostra pagesia. I aquí doncs, hi fiquem tot el que sapiguem. I vostè, com a representant del partit que governa a l'Estat, vostè hauria d'estar al costat nostre, hauria de ser endavant, alcalde, endavant, que nosaltres estarem aquí per defensar el Macés amb la màxima ambició possible. I si hi ha un euro a gastar, que se gasta en el Macés abans que a Huelva, que a Santiago de Compostela, on vulgui, però se gasten aquí, per a la nostra gent. Que vostè no comparteix aquesta filosofia, doncs és molt respectable, escolta, no passa res. Escolta, que algú voti el que vulgui i punt, si no hi ha res. Ara, no me vingui una excusa de tècnicament una altra llei, ens reunirem aquí, farem el coro de la pataca per decidir, farem un... No, nosaltres no decidim res. Mai no hem decidit res. Nosaltres volem que hi hagi una bona connexió amb la cooperativa i les xarxes de camins. I el Ministeri redacta el projecte que està allà del projecte. Escolta, vostè pot tocar el senyor Romero, que segurament, si l'acompanya algú del seu partit, li podrà ensenyar perfectament. I li ensenyar el projecte que està allà redactat des del 2006, que ens ho van vetar, en aquell moment van dir que no ens l'havien de fer, no ens ho volien donar. Bueno, doncs aquells no ens ho van donar, ara us ho preguntem a vosaltres, la gent del Partit Popular, i vosaltres ho donareu a la nostra gent. Vostè irà ja a apretar el senyor Llorenç i a companyia, i l'Anna Pastor, escolta, porta'm 1 milió d'euros aquí o 2 milions per al Macés, vostè ho farà això? O es ficarà la coratge com fan alguns dels altres partits a defensar el seu partit, perquè primer està el partit que el poble? ¿Puedo hablar? Sí. A ver, no solo estoy dispuesto a hacerlo, sino que ya lo he hecho. Y le aseguro que la respuesta, si quiere, se la digo literal. Y la respuesta fue que es una quimera. Como me dijeron, es una quimera, quiere decir que es prácticamente imposible que lo den. Pues habrá que ver y presionar en otro sentido, de alguna otra manera, buscar otra solución que sea más viable. Y todo lo que ha dicho de que si yo estoy dispuesto o no, le agradecería que se lo ahorrara, porque aquí todo el mundo viene, bueno, no sé si todos, pero vamos, y no miro a nadie. Aquí todos venimos por el bien de Almacellas. Y no a darnos autobombo y hacer grandes obras para quedar bien. Porque basta darse una vuelta por los exteriores de Almacellas, o sea, por la periferia, por lo que no es el Carrer Mayo y la Rambla, y cualquiera se da cuenta de cuál es el criterio del equipo de gobierno. Más bien, seguramente, más de su alcalde. ¿Queda claro esto? ¿De aquí en adelante? Pues ya se lo sabe. Espero que no se lo olvide. Mira, senyor González, jo penso... També no ens vol deixar parlar el Partit Popular, ja no ens vol deixar opinar, ja no podem parlar tampoc, no podem fer consideracions. Ha cortado la palabra ha sido usted a mí, en alguna ocasión, y no hace mucho. Vostè me l'acaba de tallar ara mateix. Jo tinc tot el dret a interrompir el debat, sí senyor, com fa, per exemple, el president del Congrés, que no deixa parlar als d'Esquerra Republicana, als de Convergència i Unió, i els fa expulsar de la tribuna, perquè és una facultat del que presideix el ple. Sí, també ho fa el mateix, perquè és el que presideix, I és així, senyor. Senyor, ei, que m'està interrompint?
faci el favor de no interrompir-me, sisplau. És una quimera? Doncs mira, jo no sé si és una quimera, però el dia de la inauguració de l'autovia, la senyora Pastor i el secretari general d'Infraestructura i el senyor Llorenç no diuen pas que una quimera, sinó que s'arropaven bé el president de la cooperativa del camp o del Grocerve per dir lo que haga falta. Lo que haga falta. Bueno, pues como es lo que hace falta, pues lo vamos a empujar un poquito porque sea falta. No, no sé, yo, escolti, no és acabat. Vostè diu el que tingui que dir, vostè se manifeste i nosaltres apretarem el que puguem al Partit Popular perquè faci aquesta obra. Passarem a la votació. Vots en contra de la proposta. No votem en contra d'una quimera? No? Para Evitar? Sí, ja ho sé, no que no salga mal, no salga mal. Abstencions? 3 abstencions. Ai, que amagamos ai, que miedo. Vinga, vots a favor, 7 de Convergència i un d'Esquerra Republicana. Una de ser coherent en tot, fins i tot en la votació, senyor González. Sí, per això, però vostè no ha sigut gaire, li dic jo. Una quimera, però más tengo que no sea que me echen los perros los países.